Si bé és un tema tabú, el maltractament a les persones grans ha començat a guanyar visibilitat a tot el món. És un problema social mundial que afecta la salut i els drets humans de milions de persones. I és un problema social generalitzat que pot afectar una persona independentment de la seva classe social o del seu entorn de residència i que afecta majoritàriament a la població femenina. No obstant això, s'acostuma a amagar perquè és considerat un assumpte essencialment privat. La iniciativa del bon tracte a la gent gran es basa en els punts bàsics següents. El canvi de visió sobre les persones grans que formem part de la nostra societat. La iniciativa de la intervenció en persones grans vulnerables per prevenir possibles situacions de maltractament. El suport constant a persones que estan vivint el problema per ajudar-les a sortir d'aquesta situació i millorar-ne la protecció i la manera de fer-hi front. L'acompanyament i el seguiment per a la seva recuperació completa. El grup de treball per a la lluita contra el maltractament del Consell de la Gent Gran de Catalunya vol manifestar que, encara que es desconeix la magnitud del maltractament de la gent gran, la seva importància social i moral és indiscutible i enguany s'accentua degut a l'aïllament necessari per protegir-nos dels efectes de la pandèmia del coronavirus. La incidència acumulada a les residències per a la gent gran fa urgent i necessari replantejar aquest nivell assistencial i preparar la societat cap a un envelliment digne, que no faci necessari l'externalització de la nostra llar habitual. Volem animar les persones que pateixen algun tipus de maltractament o abús, ja sigui psicològic, econòmic, de desatenció, físic o abús sexual, que ho denunciïn. També cal fer-ho si qui en té constància o sospita són els familiars, amics o veïns. La policia, la fiscalia o els serveis socials són les vies per poder ajudar una persona que per les seves condicions està en la majoria dels casos totalment indefensa. Durant aquest temps de confinament, els diaris només han fet ressò de l'aïllament en els centres residencials i no han parlat de les seves conseqüències, com ara el retrocés del nivell cognitiu de les persones residenciades, ingressades, el retrocés en els processos motrius o els afectius per la manca de contacte amb els seus familiars. És un problema global de tota Europa i és necessari que tots els estats incorporin programes per solucionar un dels problemes més greus que té la gent gran, l'aïllament no desitjat. Cal posar-hi fil a l'agulla i des de les associacions hem de treballar perquè no és fàcil realitat els aires pessimistes que es respiren arreu. La gent més gran de 65 anys som un 20% de la població i són suficientment vàlids per defendre els nostres drets com a persones, sense mirar l'edat que tenim. Hem de defensar tot allò que hem aconseguit i evitar que els maltractaments vagin en augment. Cal gent gran, activa, per posar-se al capdavant de les associacions per liderar-les i donar la veu d'alerta a les administracions per tal que siguin sensibles davant d'aquestes circumstàncies. Gràcies.